Productes alimentaris de marques diverses fets a casa nostra però adreçats al mercat asiàtic. Articles de roba, material bibliogràfic per a infants o projectes arquitectònics, industrials i gràfics amb segell català que s'exporten a la Xina. La Sala Ciutat en mostra una selecció aprofitant que Barcelona és la ciutat convidada a la Beijing Design Week, el festival de disseny més destacat d'Àsia que té lloc a finals d'aquest mes justament a Pequín. L'exposició és una invitació, vol ser una invitació a redescobrir l'orientació innovadora de la ciutat, però també vol ser un homenatge als professionals que han fet una aportació decisiva per situar Barcelona com a referent internacional en aquest terreny. Que Barcelona estigui a la Xina ens té que ajudar a augmentar aquesta imatge i aquest reconeixement internacional i aconseguir que clients, companyies d'arreu del món vinguin a demandar els nostres serveis a la ciutat de Barcelona i que puguem, companyies del nostre país, per què no, instal·lar-nos a nous mercats. En aquest espai, dissenyadors xinesos que viuen i treballen a la capital catalana parlen de com els inspira la nostra ciutat a l'hora de crear. L'exposició la coorganitza l'Ajuntament i el Col·legi de Publicitaris i Relacions Públiques de Catalunya i mostra també el vincle entre les dues ciutats a través de la comunicació visual i publicitària. Es reprodueixen una trentena dels millors espots catalans i xinesos premiats a nivell internacional.